40 anys és algú realment molt notori. En el punt d'arrencada ja convergeix Jung amb aquesta idea de l'escola de la naturaleza, convergeix diguem, el Terrades en un moment que això no s'ha d'oblidar, la Diputació, això s'ha de dir, hi ha una institució que en aquest context de tardofranquista hi ha una flama de llibertat i de posició crítica, sobretot els funcionaris, diputats, els funcionaris. És a dir, en un moment que el país està literalment decapitat, literalment políticament decapitat, no hi ha un sistema democràtic, i aleshores la Diputació esdevé un espai de llibertat i de progressisme en matèria de conservació. Una escola arriba a ser, es crea el Servicio de Parques Naturales, Medi Ambiente i Defensa de la Naturaleza. Amb aquest titular, eh? Semblava més el titular de Depana o del Greenpeace, d'una estructura, però amb aquestes ganes, perquè el país s'estava trinxant. Especulació urbanística, implantació industrial sense cap límit, cosa dolenta de fora del ventre, els industrials, els nostres rius convertits en clavegueres, etc. I, paral·lel a això, doncs hi va haver també un moviment social molt important. L'Escola de Natura de Can Lleonard va ser escola cap enfora, milers i milers i milers i milers, i va ser escola cap endins. Aquí vam entendre la natura des de la biologia, però també des de la dimensió social i de compromís. Avui tenim testimonis del nostre grup de recerca. Encara ara, el model après aquí per nanos de bàsica i de BUP, aquest model d'elaboració cromàtica, encara avui l'estem implantant a Colòmbia, l'estem implantant a Mèxic, l'estem implantant a Marroc, etc etc. És a dir, ha estat acadèmicament i en ciències ambientals i en geografia i alguns aspectes de la sociologia, per tant, això ha anat creixent, almenys en una part, i després la gent del Museu de la Tela, la quantitat de la gent mateixa de Santa Marta, no dic que hagin pengin literalment d'aquí, però d'aquest escenari, perquè hi havia sobretot de fons, i ara sí que acabo, una voluntat de canviar les relacions dels humans amb el planeta i fer superar aquest dret de cuixa que ens arruguem, no? cap al medi. L'educació ambiental va néixer aquí i quan dic això és molt fort, perquè avui en dia a qualsevol cosa se li diu educar, el Pep ho sap, però això va néixer aquí, i va néixer aquí de gent fanàtica de lo que era l'educació i la conservació. Per part del Zoo, no només, que ja ho ha mencionat l'Antoni Jong, que per nosaltres és el director, ha sigut sempre el director, no hi ha hagut cap altre que hagi tingut la figura de l'Antoni Jong, que va estar durant molts anys, el Martí Boada, que en aquell moment jo anava d'estudiant amb el Salvador Filella a comptar costelles de balena i omoplats de cífius, i ell estava allà, i alguns pioners de la universitat, no, que ja els ha mencionat, enterrades i tal. I ens deixaríem a molta gent que hem passat per aquí en alguna part de la nostra vida, doncs, aprendre el tema d'educació. El pla estratègic que el Zoo de Barcelona ha presentat enguany i que esperem que s'aprovi en breu, anava a dir una paraula, però la dic mama, xucla d'això, l'essència. El Zoo ha de sortir del Zoo, com l'Antoni Jong pretenia, que s'havia d'anar a la natura per aprendre tots els temes de conservació, i el Zoo ha d'estar on hi ha els problemes, i per tant ha de col·laborar amb les administracions i ha de col·laborar amb les organitzacions que treballen per tal de preservar la conservació. En l'àmbit del Parc i Reserva de la Biosfera, la Diputació de Girona, primer a través de les unitats didàctiques del programa del Montseny, i en la darrera dècada a través del programa El Montseny a l'Escola, juntament amb la Diputació de Barcelona, hem establert una forta aliança amb les escoles de primària, les famílies, els ajuntaments del parc i amb entitats de l'educació ambiental, i aquesta darrera peça clau que en aquesta xarxa de l'educació ambiental creiem que és molt fonamental. Tots aquests programes i activitats tenen les seves arrels aquí, a Can Lleonard. I és molt important remarcar-ho, i serà encara més important, de nou, que davant dels enormes reptes que ens depara el canvi global i que no podem eludir de cap manera, aquest equipament contribueixi decididament a assolir els objectius de desenvolupament sostenible i fent, com començava a fer 40 anys,
a reconnectar les persones amb la natura, d'allí on venim i tots, i sense la qual no hi hauria futur. El Montseny és la muntanya vora la ciutat. I com deien els noucentistes, la ciutat serà bona i serà culta, o la ciutat serà encara primitiva o imperfecta, segons sàpigui tractar la muntanya. Això és una gran veritat. Contra més educats estem, contra més aprenguem a respectar la muntanya, millor societat serem. I per això, gràcies a haver passat per aquí milers i milers d'alumnes, de mestres i famílies, com us deia abans, fa que siguem una més bona societat. Per això també és important reconèixer la tasca que estan fent tot un seguit d'empreses amb una gran iniciativa com és el Montseny a l'escola. Les 20 escoles públiques que estan fent aquest programa, que els hi fem conèixer el seu territori, perquè l'important, com tothom sabem, és aprendre des de petits. I per aquí, per això té tanta importància l'escola, i per això és tan important empreses com Deprèn, Adem, Educa Viladrau, l'Obaga, Fundesplai, el Museu de la Gavella i de Santa Marta. En tots aquests 40 anys ha sigut molta gent que ha estat gestionant Can Lleonard. I per això van començar amb Martí Boada i la Maribel Marín amb els 10 primers anys, però després també dues persones que per mi són entranyables perquè els he conegut amb aquests darrers anys, que és l'Àngel Minyo i el Toni Bombín, que també van gestionar 5 anys, que va ser important. I després l'empresa Talp i Signatus, que ho van estar gestionant 8 i 17 anys. Són el total d'aquests 40 anys. La veritat és que a dia d'avui Can Lleonard el tenim tancat i això no és positiu. I és per això que jo crec que avui podem donar una bona alegria, que abans ho parlàvem amb en Cito, i és que Can Lleonard va néixer del zoo i ja us podem dir que tornem a estar parlant diputacions i zoo de tornar a obrir Can Lleonard des de la visió que ens està explicant en Cito de que el zoo de Barcelona s'ha d'obrir al territori, s'ha d'implementar a prop de la natura i és per això que esperem que en breu, el mateix que estem treballant ja amb el nostre amic el Tritó i que anem avançant, en breu puguem mostrar-vos quina és la idea que volem des del zoo i des de les diputacions en Can Lleonard per tornar-li a donar vida i tornar a recuperar el que ja es va fer 40 anys, que va ser un gran èxit.